de la meva llar de foc, eh? Vull dir, tampoc. Aleshores, per il·lustrar una mica també la manera de treballar. Per tant, si voleu, aneu agafant un, si algú pues, no vol, pues, no és obligatori, eh? Però bueno, ah, mira que meu bec. Aleshores, són trossos de carbó i ara us diré una mica el per què es fa el per què. Si faltés, aquí n'hi ha algun més, també, per aquí tirat. Podeu agafar-ne, eh? Vull dir, la idea és que en pugueu tenir una a les mans en algun moment. Sí, sí, és aquesta la idea, no? Els tenia per als alumnes que poguessin practicar i de més. Aleshores, abans que res, em presento. Jo sóc la Laura i estic treballant amb el GAM, especialitzant-me en l'anàlisi, precisament, de les restes antracològiques, no? Dels fragments de carbó que es recuperen en els jaciments arqueològics. Aleshores, de fet, ara estic pensant que m'ha anat molt bé l'ordre que estem fent, perquè l'Hermen us ha parlat d'una sèrie d'activitats que es documenten, estem comentant que aquí doncs, la gent ve a fer coses, i ho ha dit molt de passada, però ara la meva pregunta per vosaltres és, imagineu-vos que això no és un parc nacional, que arribeu aquí, què és el primer que faríeu si haguéssiu de passar la nit? Foc. Foc. Sí, és bàsic. Clar, què ens passa? Les úniques evidències... Aquí tenim la sort doncs, que venen a caçar, tenen unes puntes de fletxa i se'ls hi trenquen. I les rebutgen, ja no les fan servir, les llencen. Que fan servir no, recipients de ceràmica, se'ls trenquen, els deixen. Quina és l'evidència del foc? Ah, aquí hi ha una diferència. Aquí hi ha una diferència molt gran amb els carbons. Perquè, clar, ells deien macrocarbons. Més de 150 micres. Pobres. És veritat, per ells són grans. Per mi són diminuts. Però és això, els carbons seran una de les evidències que ens parlaran del foc. L'altra és doncs, aquestes estructures que nosaltres sí que trobem, afortunadament, encara que siguin arranjaments de quatre pedres que posen així ben col·locades per fer el foc al mig, però que ens demostra que hi ha un interès en aprofitar l'escalfor d'aquest foc. Aleshores, diguem-ne que ara mateix jo estic recollint una tradició de treball que es va començar abans que jo comencés a participar amb el grup d'arqueologia de muntanya, perquè a l'abric de l'Estany de la Cubeta també s'han fet anàlisis antracològiques, no les he fet jo, les ha fet una companya que es diu Mireia Celma, que ella va començar a mirar aquest tipus de restes. Les ocupacions allà són més esporàdiques, semblen menys... tenen menys intensitat, podríem dir, i allà simplement van acumular una mica de combustible, es van escalfar i ja està. Aquí sí que trobem el que us deia l'Hermen, no? Trobem que en els diferents moments en els que venen, doncs fan el fogar, i a més, doncs hi ha aquesta feina de netejar aquest fogar. I aquí és on entra una mica la feina de recollir mostres de sediment. No sé si d'aquells que ens heu vingut a visitar alguna vegada heu vist que agafem bosses de terra, les carreguem feliçment a la motxilla i ens les emportem. Això és doncs, perquè, si bé aquí teniu els carbons grans de moderns, sí que, tot i que 150 micres és massa poc, fins a 2 mil·límetres doncs, ens interessen i ens interessen tots. Aleshores, la manera de recuperar aquests carbons no és anar agafant els objectes, triangulant i de més, com fem amb les ceràmiques, amb les restes lítiques, etc., sinó que hi ha tot un processat al laboratori. Volem saber d'on ve tot i aquí és on entra, doncs, si teniu un fragment de carbó, jo l'he guardat, me'n passeu un, perquè me l'he deixat. No sé si he remenat massa el... Aquí, gràcies. Si voleu, podeu provar vosaltres, eh? També. Doncs agafem un fragment. I què volem saber d'aquest fragment? A quina espècie pertany?
I si pot ser, perquè s'observa quin diàmetre tenia, com va créixer l'arbre, si ha estat atacat per xilòfags o no, a ser possible aproximar si la fusta quan es va cremar era verda o era seca, i la manera és trencant-lo. Podeu trencar, podeu intentar practicar, veureu que en algun punt, si heu fet el tall transversal, veureu els anells de creixement, probablement bastant amples, perquè això, doncs, vés a saber d'on ve. I a partir d'aquí, doncs, veient una mica l'anatomia d'aquesta fusta, podem veure, podem arribar a saber quina espècie, o com a mínim quina família hi ha. Quina fusta es crema durant la prehistòria? Jo ara no ho he dit abans, però m'estic centrant sobretot, doncs, en aquestes ocupacions prehistòriques, bàsicament pi. Pam, ja està. Aquí hi ha obagues de ratera, de gairebé 399 fragments que s'han analitzat en diferents fases. Pràcticament tot és pi, només hi ha un fragment d'ericàcia de muntanya, que pel diàmetre probablement és naret, i a l'abric de l'estany de la cubeta tot és pi, no hi ha res més. Aleshores, aquí també podem pensar, bueno, és una mica complicat reconstruir la presència de naret, d'altres ericàcies o de ginebró a nivell de pol·len, i si no, pregunteu per aquí. Però, bueno, pot ser que el que estiguin agafant doncs, sigui fusta gran, crema més lentament, no cal mantenir tant el foc, etc. El que sí que sabem, tot i que això encara està una mica en procés, és que els anells de creixement d'aquests fragments de carbó que es recullen d'aquí, de les obagues de ratera, són tremendament petits. Són arbres estressats, amb la qual cosa també ens fa pensar que són pins que probablement creixen en una zona en la que doncs, les condicions tampoc són les més... Vull dir que creixen, però que tampoc són les més favorables. I en aquest sentit, tant la Mireia com jo coincidim. En aquests abrics d'alçada, doncs, venen, es preparen el seu espai, creen un fogar, agafen llenya del voltant i és la que fan servir. La cosa canvia quan anem a la cova del Sardo, que allà ja sí que, com que hi ha més varietat específica, doncs, podem anar a aprofundir una mica més. Aleshores, a la cova del Sardo, de les quatre fases prehistòriques, he mirat uns 900 i pico fragments, i en realitat, si li pregunteu a qualsevol antracòleg, això és poc. Podria ser interessant ampliar una mica la mostra. Però es veuen unes tendències que són bastant interessants, es poden extreure una sèrie d'informacions que també són interessants, per exemple, que hi ha una relació inversament proporcional entre l'explotació de pi i de ginebró en funció de la fase. A la fase 8, de fa uns 6.400 anys, bàsicament cremen pi, allà tenen més per triar, la veritat, per tant, sospitem que pot haver una mica de selecció del combustible, hi ha molt poc ginebró, hi ha roure, un 20% de roure, una cosa així, i salzes i freixes de bosc de ribera. A la següent fase, que sí que s'interpreta com una successió d'ocupacions potser no tan estables o no tan llargues, el que trobem és que baixa el percentatge de pi per sota del 50%, i puja el de ginebró, que aquí, jo ho vaig dient, i a mi moltes vegades la gent no m'ho qüestiona, però jo penso, per què el ginebró? O sigui, vull dir, i més en un context com el de la cova del Sardo, que hi ha altres espais. I aquí és on entra doncs, aquests elements que han anat sortint, que és el tema de com s'utilitza l'espai, què fan, què no fan, una mica la feina que està fent el Guillem per aquí també, després, si voleu, a la baixada li pregunteu, però com són les activitats o quines activitats fan, com entenen el paisatge? Potser se'n van a buscar, no és que vulguin ginebró com a llenya, sinó que el que estan fent és aprofitar que necessiten obrir un espai, treure ginebró d'un lloc per després cremar-lo. També les funcions del foc, nosaltres les simplifiquem a tres,
però n'hi ha diverses més, que són cuina, il·luminació i escalfor. Si posem fum, estem netejant l'espai, per exemple. No? Hi ha plantes que tenen valor insecticida. Per tant, aquí també entra una mica aquesta altra funció i el ginebró podria venir per aquí. Hi ha gent que encara s'hi està discutint. Però és interessant una mica perquè veiem que, sobretot a la cova del Sardo, i sobretot a la cova del Sardo, el que hem de tenir en compte no és només quina espècie és, sinó també quin tipus d'ocupació hi ha. De fet, al Sardo, els que hagueu anat, haureu vist un fogar fet amb pedres, molt ben construït. Aquí hi ha una inversió de temps a l'hora de generar aquest espai que no l'han fet per dos nits ni per un estiu, probablement. Per tant, aquí és interessant com, dins de totes aquestes activitats productives, que si la ramaderia, que si la cuina, que si el tal, també hauríem de tenir en compte la producció i el manteniment del foc. El que passa és que les nostres restes doncs, són una mica les que són. En el cas d'assentaments que tenim més amunt, aquesta dificultat a l'hora de trobar diferències en el combustible, perquè és tot pi, doncs és aquí on comencem a mirar doncs, temes més dendrològics. Però bueno, una mica el que anem veient doncs, és això, que sí que l'ocupació és important. Sembla ser que en ocupacions més esporàdiques, més d'arribo, m'estic uns dies i marxo, aprofiten el que tenen al voltant, i en ocupacions una mica més estables sí que potser trien una mica més el combustible que faran servir, tot i que, bueno, a veure, la fusta és fusta i crema de totes maneres, no? Vull dir que al final, mentre no faci molt de fum i escalfi, però sí que és veritat que són una mica més selectius. Per construir, perquè en alguns punts, tant aquí a Obagues de Ratera com a la Cova del Sardo, sí que s'han identificat alguns fragments de carbó com a estructures o com a restes d'una estructura vegetal col·lapsada, pi. Ja està. Pi no. És possible que al Sardo alguns dels fragments del nivell 6, del 3.300 abans de la nostra era, alguns fragments d'alguna de les salicàcies o algun altre fragment fos part d'una coberta amb fulles i de més, però bàsicament el que fan servir és pi. En aquell cas sí que s'han trobat uns troncs que són troncs, algo més de 10 centímetres de diàmetre, sense treballar, o sense indicis d'haver estat treballats, però ja ben triats i seleccionats perquè allò ha de ser una estructura. I bé, no sé si he anat massa ràpid, massa lent, si teniu algun dubte, si voleu, jo què sé, fer preguntes i a més, aquesta era una mica la informació que jo us volia donar. La idea és, com que és una feina en construcció, diguem-ne, que encara hi ha coses que estem mirant, però... I bueno, de fet, ara ja estem treballant amb els materials del Portarró. A veure si surt algú més capí, que molarà bastant. Però bueno, no sé... Que era quan havies acabat el dia, buidaves carbó i cendra i pim-pam. Més que el dia, en el moment en què queda colmatat. A nosaltres ens interessa que faci, o pot ser interessant que faci una mica de cubeta, perquè d'aquesta manera el foc queda recollit i l'escalfor no marxa. En el moment en què tot queda ple de carbó i cendra, doncs tornes a buidar. Una mica com la gent que té llar de foc, que neteja una mica quan... O hi ha massa brutícia, netegem. A veure, sonen nets, però ho tiren per aquí dins, perquè carbons es troben una mica per tot arreu. Però sí, la idea és que aquests espais es mantenen, es van netejant. Per això també és interessant mirar carbons una mica de tot arreu. Això crec que ho ha dit l'Hermen, no? El que tenim al final és l'últim ús. Però clar, aquí com que és tot pi, també és veritat que és difícil trobar altres coses. A veure, la dendrologia, què ens diu?